La ratafia, el programa que el teu fetge atrofia. Bon dia, estimadíssims ratafieros. Benvinguts al programa preferit del teu cunyat. Un programa on no us heu de creure res del que diem, perquè aquí competim per veure qui fica més la pota. I en som uns experts, oi que sí, Martí? Bon dia. Som experts, això, sobretot. Bon dia, Bernat. Què et anava a dir? T'he vist abans amb... Què t'ha passat? Algú Sí, bé? és que he anat al lavabo just abans de començar el programa i m'he fotut una enganxada amb la sivella del cinturó. Això que et puges el pantaló ràpid i ho fas tot ràpid. Comencem bé, eh? Però tenies pressa, que perdies el Rodalies. Sí, Però tranquil, si ja van amb retras, no el perdràs, segur que no el perdràs. No el perdrem. Pels oients que ens escolteu, recordeu, si us agrada aquest programa, deixeu un like i subscriviu-vos, que és gratis, no costa res i ens ajudeu moltíssim. Ara que parin el vídeo, entrin... Ja està, molt fàcil, així ho tenim. Sí? Doncs, si vols, comencem. Doncs vinga, endavant. La ratafia. Hòstia, acojonante, no? Quina merda de programa esteu fent aquí a la ràdio? M'has deixat de pasta de moniato, que cada cop els fan més tontos. El programa que el teu fetge atrofia. Esto es un escándalo astronómico. Bueno. Anem a treure notícies del nostre estimadíssim morter. Mira el Gerard, que s'està fotent. Mira el puta, està... S'està fent uns filipinos, ara. No és tonto ni res. El Gerard, que per cert... Em sembla que... Quant t'han costat treure aquests filipinos? Gerard, quant t'han costat els filipinos? 2 euros. 2 euros? Són uns desgraciats, tio. Jo encara me'n recordo quan teníem els filipinos per 1 euro. Allò era felicitat. Allò era el que et mantenia viu. Però això, la inflació aquí ha fotut un... Sí, la inflació, la caraza que tenen. Sí, el Rodalies i tot. Bueno, va, seguim. Traiem la notícia, que aquí estem per parlar de temes d'actualitat. De filipinos. No de filipinos. I diu que ressorgeix la lluita pel català per Sant Jordi. Yep. Manifestació a Barcelona per defensar la llengua. Una plataforma formada per una trentena d'entitats recupera la idea de les grans mobilitzacions per protegir la identitat lingüística del país. Molt bé, tu. Sant Jordi, a favor. A favor. A favor o en contra, Martí? No, a favor totalment, 100%. o sigui, a favor. A favor, perquè què penses tu de l'altre? No sé si saps per on vaig. Sí, la palabra maldita, no? Sant Voluntuns. Sant Valentín. Sant Valentins. Valentines. Jo no puc. La gent que celebra Sant Valentín, a mi per dintre m'agafa alguna cosa. Bueno, se m'encongeix tampoc algú. tampoc te'n passis. No em passo, però jo tiro cap a casa. Jo escombro cap a casa. Jo, Sant Jordi, i que se quite lo demás. Bueno, aviam, al final és la festa, a mi em sembla que és la que uneix més a nivell de Catalunya. És maco. Jo no recordo ninguna festa que uneixi tant a tothom. Cada poble té la seva festivitat, però Sant Jordi és com a nivell de Catalunya. Recorda-m'hi il·lusió, és una festa maca. S'omplen els carrers de roses, de llibres... Que ara jo, vols que et digui una cosa? Què em vols dir? Ara he aficionat a uns llibres, més que llibres còmics. Què són, uns llibres nous? No són precisament. El Tintín. Hòstia! Ara el Tintín. Però el Tintín són vells, ja tenen uns anys, el Tintín. Bueno, sí, però escolta'm... Tu ets el típic que troba una cosa dels anys 30, allà dius, ei, com mola això. I t'aficiones moltíssim. Sí, bueno, segurament em compraré una figureta també del Tintín i aviso per endavant. Pues els preus ha agafat fort, Bueno, no són barates, depèn de quines figuretes. Però vaja, al final tot el tema de col·leccionistes és car. Ja, això sempre. Però Sant Jordi, en definitiva, això, doncs, saps on va sortir aquesta... Bé, això és una llegenda. És una llegenda, sí, jo me recordo al col·legi que me l'explicaven i estava molt divertida, però d'on te ve aquesta llegenda de Sant Jordi? Bueno, doncs aquesta llegenda... Mira, cançó de llegenda. És molt medieval, això és molt feudal. Bueno, tu has estat a Montblanc, no? ¡Que le corten la cabeza! Rizar la botana! No, en aquest cas no. Tu has estat a Montblanc, no? Jo he estat a Montblanc, és molt xulo. Ciutat emmurallada, medieval, molt bonica. Molt medieval, tot. No fotis que és d'allà. Doncs la llegenda diu que sí. Ostres. Que la llegenda va passar allà, de fet va passar... Hi ha un tros a la muralla que es diu el portal de Sant Jordi. Que bonic. Que és on es diu, diuen que el Sant Jordi va matar el drac. A la fera ferotge. A la fera ferotge, i d'aquella sang va sortir una rosa. I això va passar a Montblanc. I li va regalar la princesa. A Montblanc, sí. Sí, està certificat. Bueno, aviam, és una llegenda. Ho va certificar. Això és com la Bíblia. Són llegendes. Són llegendes que, bueno, sí... Però et fa il·lusió, no?, creure en elles. I que ho celebren molt allà, o què? Clar, el que anava a dir és que allà fan
vaja, el seu poble medieval, és el que té, fan una setmana medieval. Ostres. Diguéssim, són les comparses a Vilanova, ja. Home, però una setmana medieval d'aquelles autèntiques o de les de pacotilla? Que veus No, a mi no em l'home diguis pacotilla, amb xandall allà, amb la túnica de medieval, diu, sí, soy del medievo. I el tio va allà amb la Jordan a sota. Escolta, que jo tinc família, ja. Val. Jo tinc família... Jo vull les reals, les que s'involucren de veritat i ho fan. No, jo dic que amb l'home al cor, et dic que si s'ho molt, o sigui, està molt ben treballat. De fet, la meva cosina, la Betina, fa, fora de les muralles, sí. Fan com si estiguessin a fora la gent del poble i tal, amb les seves cabanyes i tot. Com un pessebre vivent, no? Una mica així, és com però de Sant si Jordi. hi ha moltes activitats també de tiro a l'arco, tira a l'arc, hi ha bastantes, menjar. Amb l'únic que et podria dir és que amb el tema del... Formatge Montblanc! No criden? Sí, els a les fires aquestes, que són els mateixos a tot arreu. O sigui, és l'únic que es podria dir que no és original, una mica. Van vestits de l'edat mitjana, però els formatges el mateix a Olot que a Montblanc, que a qualsevol fira. Però fa goig, fa il·lusió. Si s'ho curren, doncs sempre... Home, sí. Però vaja, és això, o sigui... Aneu-hi, ja veureu que disfrutareu i, tot plegat ja veureu que és això, tenen moltes activitats i podeu visitar la ciutat-poble, que està molt bé i és molt bonic, la veritat, és molt bonic. Però vaja, hosti, em sembla que, per sorpresa de ningú, sembla que ens contacta l'única oient del programa. Hola? Però, com saps que era jo? Si podria ser qualsevol. No és gaire difícil endevinar-ho. Ai, és que parleu de Sant Jordi, que és tan maco. Els carrers plens de llibres, de roses. Quines ganes que arribi aquest dia. Menys mal, un dia que no truca, que està enfadada vostè. Sí que és maco, però per què truca vostè exactament? És que m'emociona veure els carrers plens de parelles, regalant-se llibres i roses. És tan romàntic. No estaràs pas soltero, tu? I anem allà i et regalo un llibre. Quin t'agrada? Del Tintín t'agrada? No m'agrada ningú i menys amb vostè. Però vaja, per això he trucat? Escolta. Per emprenyar un altre cop? No, però és que la gent és molt maca, enamorats, fan un goig, tot això. Llàstima que no es pugui donar un pas. És que no s'hi cap, collons, de tanta gent allà fotuda. Ja trigava vostè, Sí, hi ha cues quilomètriques a Passeig de Gràcia que no es pot ni passar. Aviam, va, senyora, ara torna a estar vostè enfadada, no?, pel que veig? Ja ha tornat la fina de sempre, no? Home, és que no ho veus que no estic per hòsties? Que la gent és imbècil. I vinc d'aglomeracions. Total, perquè els hi firmi el llibre al cony del Risto Mejide. Que ja me jode ja el Risto, dels pebrots, cada any igual. A veure, sí que és cert, no?, que hi ha algunes cues força llargues, però és el que hi ha. No es pot ni caminar, i allà mig plovent cada any, amb la gent, amb els cotxets de nens petits, que són uns passats, que no els treguin de casa, home. Ple de gossos, que si carteristes... Aviam, el carterista no ho sé. A més, és el dia del llibre, no?, que així es fomenta la lectura, està molt bé, això. Això és el dia per la gent que no ha llegit un puto llibre en sa punyetera vida. Va, sisplau. Ara corren per comprar l'última publicació del Toni Cruanyes. Que me lo firme. No, aviam, doncs molt bé, senyora. Em sembla que ha quedat bastant clar per on van els trets. Vostè què opina de Sant Jordi? Una merda, ja t'ho dic jo, això. Doncs res, tu. Fins aviat, tu. La ratafia. Hòstia, cojonante, no? Quina merda de programa esteu fent aquí a la ràdio? M'has deixat de pasta de moniato, que cada cop els fan més tontos. El programa que el teu fetge atrofia. Esto es un escándalo astronómico. I parlant de Sant Jordi i de llibres, n'hi ha un que últimament ha tingut un gran èxit en aquests últims mesos. És el llibre del doctor Manuel Sanz Sagarra, que es titula La supraconciencia existe, vida después de la vida. És una recomanació... Endavant, sisplau, endavant. Però jo no he picat a la porta pas. Doctor Carbonell, benvingut, però jo no estava parlant pas de vostè. Bon dia, xato, bon dia. Salut i peles. Aviam. Aquest home és un farsant, no? No és doctor ni és res. El diploma que té és d'AliExpress, pràcticament. No, home, com que d'AliExpress? Bueno... Jo crec que el doctor Manuel Sanz és un cirurgià molt prestigiós. Vostè creu massa. Que ha investigat sobre la consciència. Home, clar, sí. Però com pot tirar per terra la seva reputació d'aquesta manera? Bueno, aviam, clarament, aquest home us està venent la moto i la casa i la dona també. Vaja, afirma coses que se l'inventa completament. No, home, no. Bueno, escolti'm, vostè ha estudiat 40 anys? No he estudiat, però doctor Manuel Sanz li asseguro que sí. Bueno, aviam, aquí que sí,
comença enrotllant-se, que si la muerte, que si no sé què, que Espero... si ara, que si hay otra vida, luego del no sé què. Aviam, el que està clar és que aquest senyor no hi toca. No hi toca gens, ni mica. Un respecte, perquè espero que tingui... No, ni respecte ni hòsties, Espero que vostè tingui proves fermes per acusar d'aquesta manera a un company d'ofici, com és el doctor Manuel Sanz. Sí, bueno, mira, xato, hi ha un problema amb això, no? Que aquest tema el porta la Dolores. El que passa que ara està esmorzant al bar d'un Pinchito. Aviam, Dolores, puja, sisplau, És que foten uns pinxitos de xistorra, aquí vas que se'm cau la bava pràcticament, no? Però vostè té una cara més dura... Però tinc la cara que tinc, no? Com pot anar acusant a la gent així com així i aquí prenent-s'ho a conya? És que no. Bueno, jo el que li volia dir, és que compri el meu nou llibre. Com? Sí, que està a la botiga Dolores, també, que es diu Memòries del doctor Carbonell. Un doctor exemplar. Quina barra aquí té? Com pot anunciar aquí el seu llibre aprofitant-se de l'alfa? No. Una barra de pa, vol? És que aquest llibre, i quan val aquest llibre? Bueno, aquest llibre val 45 euros. Collons! 45 euros per 4 papers mal escrits d'un farsant? Escolti'm, 45 euros a l'e-book. Books o Bics, perquè el de tapa dura, el de tota la vida, vaja, el que s'ha de comprar, bueno, 74 euros. Però, escolti'm, té una cara que se la trepitja, ens està prenent el pèl aquí a tots. Vostè no falti respecte a mi. Això és un preu abusiu, doctor. Com pot escriure un llibre vostè, sobre com ser un doctor exemplar? Si és tot el contrari. Mira, mala alimentació, mals hàbits, tabac, alcohol... Escolta'm, xato, mira, tinc molta feina ara mateix, no puc atendre vostè, però vaja, si vol que te'l firmi el meu llibre, les meves memòries, que el podeu comprar, a l'Express i a tot arreu, agafa el número i t'esperes tu i que et toqui. No agafaré cap número perquè no vull que me'l firmi, si no me'l penso comprar aquest llibre. Com es diu el teu cosí? Què vol, el llibre pel cosí? No per la seva mare. No me'l vull comprar, no m'interessa. Com es deia vostè? Berges, no? Bergos? No. Bueno, escolti'm, molt bé. Si no deus ni llegir vostè, no deus saber ni llegir. Com? Si vostè em receptava allà, em feia el justificant pel col·legi. Sí que sé llegir, sí, jo me'n recordo d'això. Bueno, ara que m'he recordat, deixi'm, perquè a vostè li havia de prendre unes mides. Com? Sí, deixi'm veure. Què treu una cinta mètrica i m'està medint a mi? Què fa medint-me? Ja és el que m'imaginava, més o menys. Però què està fent? Ja en 29, 30... Bueno, ja és això. Escolta, ara després passaré... Bueno, què està fent? Escolti'm, la caixa de pi. Aviam, amb en Josep m'ha encarregat ja la caixa de pi. Vostè és un farsant. Quin farsant? D'haver fet publicitat del seu llibre, a sobre m'està medint per enterrar-me. Bueno, escolti'm, aviam, vostè i jo... Li clavaré una denúncia, doctor. Això no pot ser, s'ha d'acabar ja. Però que ha de clavar la pala per enterrar-se vostè, però vaja. Adéu, doctor. Vagi sent un nan rato a fer punyetes. Bueno, adéu, escolti'm, què vol que faci? Bueno, va. El doctor Carbonell és un desgraciat. El que recepta és aioli, per exemple, Aquest... Té una mica de carraspera, un allioli així fort... Jo vull dir una cosa aquí. Sí, ton pare... Què fa el ton pare? Mon pare tot ho cura amb all. Amb all. Tu estàs constipat? All cru. Tu tens mal de queixal? All cru. Però cada matí, Fots un pestazo, tio, després que mata tots els vampirs de la zona, tu. Però vaja, va, ja em remenem... Sí, remena, no se't talli, l'allioli. Sí. Jo crec que serà el programa 300 i et diré la mateixa. La mateixa broma. Que no se't talli, Sí, vols dir que no se'm tallarà? Va, jo sé que m'he tallat. Ui, n'he agafat dos ara, fixa't. Quina vols? Home, no sé, la que més il·lusió et faci. Bé, anem a llegir-la. Més bicis elèctriques, menys patinets. Les bicicletes amb motor elèctric passen a Barcelona del 19 al 42%. Ostres. Calen carrils més amples per velocitats cada vegada més variables? Bona pregunta, no? El tema de les bicicletes elèctriques i els patinets és un tema que actualment hi ha molt de debat. Tu què ets més, de bicicleta elèctrica o patinet elèctric, Martí? Bueno, jo volia dir una cosa, i és que... Si em deixes beure aigua? Sí, et deixo beure aigua, però jo crec que... que tens tanta set, no? Sí, bueno, és que abans he anat amb el doctor Carbonell i m'ha fotut tota la veu. Se t'han passat, el doctor. No, això, volia dir que el tema del patinet... Sí. Jo vaig ser un dels inventors del patinet, pràcticament. No, aviam. Aviam, em pots colar unes quantes troles, però aquesta no me la coles amb mi. No, aquesta no te la colo. No, bueno, quan va sortir de moda, que van ser les primeres edicions... Ja fa uns quants anys, ara. Fa anys. Fa anys. 6-7 anys. 6-7 anys els farà ja. Ha plogut ja. Per cert, aquesta setmana està plovent molt, però vaja. Ha plogut. Sí, no, això, que vaig ser un dels primers
I a mi em servia molt bé. En aquell moment, o sigui, una cosa anava a 30 per hora, com a màxim. Bueno, vale? Està molt bé. Però 27 per hora, tal. Els primers... Bueno, no es poden dir marques. Chuchomi. El primer Xiaomi. No, Xiaomi. Chumi. No, això va. I anava bastant bé per dins de la ciutat i això, però clar, aquí el patinet mai ha estat amb unes regles clares, no? Ha sigut la ley de la jungla, no? Un nou mica. mitjà de transport. Abans era campi qui pugui. Clar. Allò era un no rules. Com no diu el rules. Borja, de vegades no rules. Doncs això, llavors, clar, a mi em anava molt còmode perquè feia el que volia, anava per on volia i anava a tota pastilla. Això no pot ser, Martí. Que, clar, ara com a usuari, com a cotxe, Sí. que ara tinc Has carnet evolucionat, i tot, no? Has passat de patinet a cotxe. què passa? Doncs que jo ara veig que és un perill. Ara ho veus, Ara veig que és un perill. Els cabrons com tu que anaven allà tota pastilla amb el patinet, ara ho veus. Ara et cagues amb tot, amb ells. Ara em cago amb tot amb ells, però vaja, és algo respectable, que de fet a mi saps què em va passar amb el patinet? Què et va passar? Doncs que entrant en una plaça la plaça de Vila, de Vilanova, clàssica. que té una mica el terra així una mica patinant, No em diguis. Allò jo brilla patinant més. per allà, el patinet, no sé si ja havien llançat un plàtan del Mario Bros o alguna cosa, que jo vaig fotre una patinada i em vaig caure al terra. I què vas fer amb el patinet? Va fer carambola amb 4 viejas? No, pobres senyores. És que de vegades s'ha d'anar en compte. S'ha d'anar en compte. Però sí. mira, també el que deien és que a Barcelona la notícia ens informa que ha duplicat el nombre d'usuaris de bicicleta elèctrica i en canvi ha reduït el nombre d'usuaris de patinet elèctric. Que això pot ser també perquè ara no les deixen portar a transport públic, estan més regulades, han d'anar amb el casc, amb el... Home, hi ha bastantes. L'únic que crec que s'hauria de regular, que és el més important per mi, que és el tema de velocitat. Ja. Sí, sembla jo que hi ha molts vídeos que es veu el tio ja amb el cotxe que marca 120 i li passa un patinet allà Però com pot ser allò? com un llamp és que hi ha patinets que no són patinets, ja són ja Terranator, allà amb 4x4 ruedes Hot que dius, Wheels, pràcticament. Hòstia, tu, si vas amb un todoterreno 4x4. Però vaja, és això, o sigui, al final el tema dels patinets, doncs bueno, ja va bé que entrin més bicicletes, la veritat, però vaja. Mare de Déu, quin perill! Tot això de les bicicletes i els patinetes. Bueno, bon dia, avi. Per què ho diu això? Home, que no veus que la joventut té el cap ple de pardals? Sí. Com els hi poden deixar unes andròmines que van a 180 per hora a tota castanya pel mig de la Rambla? No, home, no, va. Com han d'anar a 180 per hora? Tant no, home. I a més, tenen prohibit circular per les zones peatonals, no? Això? S'ho passen pel forro, Bueno. Dels calçotets baixats que porten. I els tios, mira, l'altre dia em va passar un patinet elèctric a un pam de distància. Què em dius, ara? El marcapassos una mica més i se'm surt del pit. I quasi m'envien a l'altre barri. Serà fill de puta. Va, sisplau, avi, sisplau. Calmis. Perdona'm, xatos, que no puc, amb aquests Més energúmens. insults, no. Tu creus que mereixen respecte, aquesta espècie d'homínids, Aquests unga-unga, que van als calçotets pels turmells, amb l'altaveu, escoltant pelele a tot drap, i passen follats per el cantó. Va, sisplau, no generalitzi ja més. Jo, per exemple, jo anava en patinet i no anava com vostè m'està descrivint. Bueno, tu ja et vas lliurar de ser un d'aquests, Ah, sí? Que estan atontats. Bueno, però res, tu quina sort he tingut, no? Sí, que no veus com parlen? Allà, Sí. que lo que, manín? Què passa, Jai? És que els hi arribava un gec d'hòsties, que els canviava de codi postal. Va, no digui això, sisplau. Escolti, a vostè què li sembla la tendència de mobilitat de bicicletes elèctriques que està fent ara a Barcelona, no? Sí, és molt bé, em sembla. La bicicleta elèctrica és un molt bon invent per autoenganyar-te. Et creus sí? que estalviaràs temps, que estalviaràs diners, faràs deport, i la realitat és que l'únic deport que el fas, és mentre vas a buscar una bicicleta que estigui lliure i que funcioni, i que no te la prenguin a un pam de la cara, que estan més sol·licitades que un cambrer que t'atengui en català amb un 365. Sí, aquesta sí que és bona. Sí que és veritat que el tema dels forns a pa jo m'enfado amb això, però vaja. Estic més cardat, nano. Sí que és cert que té la seva part negativa, com totes les coses, no?, a aquesta vida. Però Tu vaja. que estàs cardat. Jo estic cardat. Bueno, va, Déu, sisplau. Vinga, marxi. Déu. Adéu-siau. Bé. Traiem més novetats. Sí, va, som-hi. Va, ja remena. Que no m'has dit que no se'm talli o alguna així que dius tu sempre. Ja estic fart de coses d'aquestes, Bernat. Va, remena d'una vegada i treu la notícia, va. El pantà de Rialp frega el 100% per primera vegada a la història i comença a desembassar. Yep. L'obertura de comportes del segon pantà més gran de Catalunya obliga a la paeria de Balaguer a restringir l'accés a la zona del riu Segre. Bravo!
Ja era hora! S'ha acabat la sequera, tu! S'ha acabat la sequera. Déu-n'hi-do, ja podem omplir piscines... Tots els pijos ja poden omplir les seves piscines. Ja hi som. És que això de la sequera i dels pantans té una emoció. Que és el que anava a dir, o sigui, és el culebrón de TV3, de 3Cat i de tot arreu. Jo crec que es podria això monetitzar i tot, no? Fer com una apuesta deportiva, a Bet365, allà, 4 de mercado, a ver cuánto sube el pantano, si está al 40%, paga a 1,50. Home, sí, estaria bé, seria més divertit, no més entretingut. Allà, apostant, que sube, que sube. Pantau de Sau, 10%. Oh, no llega. Llueve. És que és el que té a Catalunya ara mateix més preocupat, com estan els pantans. Li donen una importància molt que ja m'agradaria que li donessin amb altres temes. Com els Rodalies, vols dir, no? Bueno, això també, que tenen tela, els xatos. Però vaja, em sembla a mi que tot el tema aquest s'exagera molt, sempre. Sí, és que... Mira, per exemple, últimament tenim aquest canvi de temps que hem tingut al mes de març, que hi ha aquest anticicló, no?, que ha atacat a la península, i ara comença a ploure, i la gent ja poden treure totes les restriccions de la sequera. Sí, no? Hòstia, Alfred, llévame a la piscina, por favor. Bon dia, Borja, què tal, com estàs? Ja estàs omplint la piscina, ja, tu? No perds ni un minut, Bueno, es que, a ver, las restricciones, sí, estas que habéis dicho ahora, será sequera, venga, restricciones para todo el mundo. Solo son para los pobres. No, home, no. Com que pels pobres? No, les restriccions són per tothom, s'han de complir, i per molt que tu tinguis un nivell de vida molt alt, pues les restriccions són per tothom. No pots omplir la piscina si la gent no es pot dutxar regularment a casa. Tu ho has d'entendre, això, Mira, Borja. yo solo te diré que vacío mi piscina cada semana como muy tarde, como muy tarde. Però per què fas això? Això és un malbaratament d'aigua enorme. Bueno, porque a mí no me gusta echarme el agua sucia y que ha cogido... Com que sucia? Bueno... I a l'Alfred ja le deu posar una mica d'antibactèries Alfred, no, o de Alfred se sal. está tomando una caipirinha cada día, que lo tengo muy suelto al Alfred, Pero vamos, mi piscina es olímpica. Com? Sí, hombre, sí. Salieron los Juegos Olímpicos. Se hacían en mi casa los Juegos Olímpicos. Que els Jocs Olímpics de Barcelona es van fer a casa teva. Claro. A la teva piscina. Hostia, claro. Déu-n'hi-do, ¿no? Hombre, claro, bueno, por eso hay que mantener eso y hay que ir renovando el agua, Sí, però bueno. No, això és un malbaratament total, no pots fer aquestes coses. I a més, no sé, que ets un nedador professional, tu, o què? Perquè vinguis aquí a tenir piscines olímpiques a casa. Pero a ver, ¿quién te ha dicho a ti que sepa nadar yo? Ah, com que no saps nadar? Bueno, pues eso, yo voy al jacuzzi, como mucho. No m'ho esperava, porque yo no això. sé nadar, I per què tens la piscina, llavors? Bueno, pues para hacer fotitos para Instagram, para mis amigos, y hostia, mira qué piscina más grande tengo, ya Oye, está, nada más. Tu no surts del jacuzzi, allà... No salgo, para mi sushi y tal, lo de siempre, ¿no? No, Pero a mi bueno. em teniu una mica emprenyat, perquè és que el tema dels pijos que només us preocupeu per les vostres coses. Per exemple, quan hi havia sequera, als camps de golf bé que els regàveu, i la gent no podia ni dutxar-se quasi. O sea, no fotem, no puedo ni a jugar a golf. Home, tu saps la quantitat d'aigua que gasten els camps de golf? Pues ¿tú crees que a mí me importa algo esto? No, tu tens una jeta que te la trapi. ¿Cuánto agua se gasta? Hostia, vale, fotem, tú. Siempre con el mismo drama. O sea, pues si hay agua, mira el parado de Susqueda, ¿cómo se llame eso? Está lleno a tope, venga, no fotem, tú. Que el otro día me encontré un pez en la piscina y dije, hostia, Alfred, ¿esta agua de dónde ha salido, no? De la playa. Porque yo alucino con eso. S'ha de repartir l'aigua, no pot ser, Borja, que us dediqueu aquí a omplir piscines gegants i anar a golf i la gent no es pugui ni... Mira, a mí... Me indigna mucho esto ahora que salgas el tema de golf, me indigna. ¿Qué? Sí, porque, hostia, claro, en el tema de sequera no dejaban regar en los campos de golf. Ya. Hostia, y normal. claro, bueno, no. ¿Por qué no? ¿Por qué no? Porque tengo que jugar al golf, ya, hostia, es mi derecho. Tengo libertad, yo. No és un dret jugar al golf, no és un dret fonamental. Què és per tu? Menjar, dormir y jugar al golf. Esos son los tres y más cosas que no te voy a decir porque te van a asustar, pero bueno. Pero vamos. O sea, claro, yo tenía mucho miedo. ¿Para qué tenías por? Claro, porque yo salía esos tiempos de sequera, ¿sí? Que rellenaban el golf de agua y tal, hostia, y salía a jugar a golf como diciendo, hostia, me van a pillar, me van a decir tal. O sea, como cuando la gente pobre sale a comprar al súper, que no les pillen robando, un paquete de salmón, algo. O sea, yo me sentía así, ¿no? Real life, ¿no? Hi ha una gran diferència en entregar un paquet de salmó i regar hectàrees de camps de golf. Però bueno, Borja, no entrarem en aquest debat. Bueno, vas a entrar en lo que tú quieras, pero ¿yo sabes dónde voy a entrar? No. En el jacuzzi que me está esperando. Alfred, prepárame el almuerzo. Va, por favor. Ja pots marxar al jacuzzi. Chao, pescado. Adéu, Borja, que vagi bé. Ja pots marxar, ja.
La ratafia. Hòstia, acojonante, no? Quina merda de programa esteu fent aquí a la ràdio? M'has deixat de pasta de moniat, que cada cop els fan més tontos. El programa que el teu fetge atrofia. Esto es un escándalo astronómico. Bé, aviam, següent notícia. Què tocarà? Digue'm que no està allí, sisplau, si no, no puc treure la notícia. Que no està allí, que no està allí, que Vinga, no està allí. Va, deixem-nos de... Va, som-hi. Aviam, què sortirà per aquí? Bé, ja és oficial, Operació Triunfo torna a Prime Video amb una segona edició. La nova edició de Talent Show mantindrà a Chenoa com a presentadora i, malgrat que no hi ha data d'estrena, serà després de l'estiu. Bueno, Ei, què passa, penya? Un moment, pareu la música, sisplau. ja hi som. És que, com sou tan losers de fer promo de la competència directa del meu programa, tetes? Bon dia, veig que tenim amb nosaltres una vegada més el Lil Dami, no? Per què està enfadat vostè No, ara? és que, escolta'm, Nai, deixa de fer el panoli, que això, sóc un hater d'Operació Triunfo. És que no es pot ser més old school, en plan, what the fuck, saps? Aviam, home, entenc que no t'agrada aquest programa perquè tu en tens un que és pràcticament una còpia, per no dir una còpia. Què dius així ni de flies, germà? Sí, home, clar. Eufòria, no té res a veure amb OT. Ets un tolai, home. bro. Bo, mira, aviam, jo crec que hi ha forces elements Què que va? coincideixen. Jo, si vols, te'n dic uns quants. Digue'm, va. I em dius, Mira, per exemple, és un concurs de cantants, Sí, vale? Amb gales, sí, vale? Amb expulsions, sí, amb nominacions, sí, jurats, sí, i després fan gires. sí, però m'estàs... I vostè el que està dient és que, dit això, tampoc. És que m'estàs acusant de plagi? És que és molt fort. En plan, com pots dir-me això, tete? Ni que em tinguessis confi. Mira, jo no sé si et tinc confi o no. És que no. Bueno, si no recordo malament, aquest cas va arribar a judici fins i tot. Si no, li sí? pregunta al senyor Mainat, vostè. És que, ai, vale, pues germà, tete, tampoc cal que et posis A mi no així. dic germà, Rotllo, que borde, no, que ets? En plan, Bueno, sóc teniu el que un sóc. artista català consolidat aquí al davant i l'únic que fas és tirar-me hate. Mira- És rotllo bullshit. Si no entens la vibe underground de l'urban mainstream, it's not my problem, brother. Mira, no sé ni en quin idioma parles, però vaja, el que tenim aquí al davant és un pallasso. Hòstia, tete, és que l'únic que sé. em fas molt de pal, bro. Ni que m'estiguessis Escolta, trolejant. ja comença a cansar això. No, és que me'n vaig amb la meva clica, que almenys no Sí. em fan ghosting. Mira, ja pots marxar, però vaja, una última cosa que li volia preguntar a Què vols, vostè. pallasso? Sí, perquè abans que hem parlat del Sant Jordi, Sí. aquest programa, que vostè no estava i més val que no hi sigui més. Què passa, que em vas veure o què? Et vaig veure. Així, i vaig filmar Sí, el meu llibre. Sí, el teu llibre, per dir-li llibre, però vaja... Un respecte, germà! No, ni respecte, Et escolta. va molar el meu llibre? No em va molar ni el vaig comprar, ni el vull comprar. Parla sobre els teenagers, la new era, La new les era, noves sí. masculinitats... Està tot guapo, tete. No està guapo, però és que a part, que jo ho ponisso, perquè jo tio, soc una respecte. persona qualsevol, però escolti'm, és que vostè no tenia ningú allà al davant. Com? Va estar a 3 estands... Que no m'ataquis, bro! Bueno, vas estar... És que no és atacar, és mirar la realitat. Vostè va estar Tete, a 3 mira't al estands... mirall, tio, tens uns problemes molt heavies, tu. No, el que té els problemes és vostè, que va aquí de famoso de Hollywood i no el veu ni son àvia, o sigui... Ei, un respecte, germà, que sóc una No, jo estrella respecte el que mundial. vulgui. Però Que tinc escolti'm, molts singles, tinc molts sí, temites. vostè és un pallasso que no li ve veure ni son àvia firmar el llibre aquest, que no sap ni ningú que ha tret un llibre vostè, però vaja, escolti'm... No és el meu problema que no t'agrada la cultura underground, ¿vale? O sigui que Mira, jo no sé me'n quin és vaig. el problema, el té vostè. Xau pescau, bro. Bé, vagis, va, home, sisplau, va, sisplau. I fins aquí, la ratafia. Espero que us haguem distret una miqueta i us hagueu evadit de la realitat, o ens conformem amb que no se us hagi informat pedres al ronyó de les barbaritats que s'han dit. Bé, també, si vols que subscrivin al canal, Home. subscriure-us, un like... No costa res. No costa res. I ens feu molt feliços, de veritat. Molt feliços, també, no us costa res. Espereu aquí un moment, subscrivir, like i ala, a dormir. Vaja, també podeu-nos seguir la Ratafia Podcast a Instagram i a Spotify, per si teniu més ganes de faràndula. I recordeu que tot això és humor, amb tot l'ànim d'ofendre. Ens veiem al proper programa si no ens denuncia cap col·lectiu. Adéu-siau, cuideu-vos! Està tot guapo, tete. Alfred, por favor, el jacuzzi. Vols una firmita? Aviam,